Anem per la punt, la part mitjana del programa. Avui ja veig que és monotema. Parlem de fums, de fumates i de fumats. Anem pel salmó fumat de Carpier, que ens recomana avui el Cristian, i que bé, ens explicaràs una miqueta com es talla, com està una mica fet, no? Com està distribuïda aquesta peça. Sí. Hi ha el Carlos Piernas, que el amo de Carpier, que quan hi vam anar ens va ensenyar una mica com el procés de com fumar el salmó. Ells el procés de fumat ho fan amb pinyes del Maresme, amb una màquina que ell va dissenyar. Pinyes dels pins. Exacte. I llavors la fumata negra deu ser o blanca. Fuma el salmó i a l'hora de tallar-lo, que sempre ens pensàvem que es tallava així laminat i... Sí, com el trobem normalment empaquetat. Ell ens deia que no, que per ell és millor tallar-lo de dalt a baix, o sigui, de través, diguéssim. Vale? Per què? Si us ho fixeu, hi ha aquesta part d'aquí, que seria el toro, d'aquí fins aquí seria la ventresca, d'aquí fins aquí seria el llom, i aquesta part d'aquí seria el corredor del llom i una mica de cua. Vale? Llavors, cada part té una textura i un gust diferent entre cometes, però sí que es va notant una mica els diferents tocs, diguéssim. Llavors, ara el tallaré i el anirem tallant part per part. Vale? Primer fem un tall. Tallaré una miqueta de cua. I així, a l'hora de menjar també hi ha un ordre. I la pell també es menja, El que una mica fem és, tallem el que seria el toro. Li traiem la pell. I la pell la guardem i ara explicaré com es fa i què és l'últim que es menja de tot. Toro, ventresca, llom, corredor de llom i una mica de cua. El toro el tallem així de través. I això mentre ho anem tallant anem pensant una mica en un vi que pugui anar bé amb això, com els que presentarem després. Home, un vi que tingui una mica de textura, una mica de cremositat, que hagi fermentat una part en barrica, com per exemple l'acústic blanc, que després farem. Doncs seria un vi ideal. Això seria la ventresca, que la tallem de dalt a baix. I ens queda una peça. I finalment, això és el llom, que és la part més gustosa, Ja veus que només mirant-te-la ja te la menjaries. Fem el tros de cua, el toro, el corredor del llom, la ventresca, el llom i la cua feta a la planxa, sense oli ni res, 2/3 parts pel cantó de la pell, 2/3 parts pel cantó de la pell i una tercera part per l'altre cantó, fins que quedi totalment cruixent. Clar, és la part més potent del salmó, la que ens dona un gust més fort. Doncs tenim el plat com si fos un programa de cuina. Aquí tenim l'elaboració final. Això la gent s'ho pot emportar a casa ben presentat, amb una safata. Sí, safates embolicat, i llavors t'ho portes a casa i aguanta 2-3 dies a la nevera perfectament. Ens ho introduïa el Cristian fa un momentet, anem a parlar d'acústic celler, us presentem la bodega i tot seguit coneixem 3-4 vins que ens venen a presentar. Descendent d'una de les sagues més reputades del vi català, el Gener van iniciar la seva trajectòria vitivinícola al 1914. Albert es va embarcar en la seva pròpia aventura buscant la diversitat que ofereixen les terres del Montsant. Des de 2003 va iniciar la compra de vinyes velles de varietats autòctones per la producció de vins singulars i respectuosos amb el territori. A partir de 2010, Acústic Celler disposa d'un nou celler en el que Albert du a terme el procés elaborador dels seus vins. Acústic Celler és el projecte personal d'Albert Gener a la denominació del Montsant, amb una filosofia molt específica, reivindicar la viticultura tradicional, evitant els excessos tecnològics i permetent que les vinyes expressin les seves característiques de la forma més natural possible. A la població dels Guiamets es troben les 10 hectàrees de vinya de les varietats Carinyena, Garnatge Tinta, Garnatge Blanca, Macabeu i Xarel·lo, de les que produeix els seus 4 vins, Acústic Negre i Blanc, Braó i Auditori. Avui al Petit Celler, Acústic.
Doncs amb l'Albert Gené anem a parlar una miqueta d'aquesta bodega, l'Acústic Celler, una família molt relacionada amb el vi, i estaven comentant, no?, que sou 5 germans, que ets el del mig, i tothom està relacionat amb el vi? Les noies també tenen... No, dels 5 germans, 2 estem relacionats amb el vi. La meva germana indirectament també, que es va casar a Bèlgica, viu a Bèlgica, la Maria, la meva germana petita, i es va casar amb un importador de vins. Suposant que li passaràs el link del vídeo, perquè ho veia pel YouTube, no? Sí. I bueno, la nostra família, el nostre besavi, hi ha el món del vi des del 1914, a la zona del Penedès, i llavors el meu avi, després el meu pare va crear la bodega Gené Ventura al Penedès, i bueno, sempre vinyes, vis, és l'únic que sabem fer, vaja. Parlarem de l'Acústic 2010, que és el que us volem recomanar, que és el vi que ha obert el Cristian, i de premis també, premis que us han atorgat durant una mica la trajectòria. Per què comencem, si et sembla? Fem una mica d'ubicació a la gent, que digui, a veure, això d'acústic, primer d'on ve això d'acústic i on són, no? Vale, molt bé. Bueno, jo com et deia, em dic Albert Gené, vinc d'una família de bodeguers, el meu pare té la bodega Gené Ventura al Penedès, i jo vaig estar molts anys allà treballant, el meu pare de fet m'ho va ensenyar pràcticament tot, relacionat al món del vi, el treball, l'implicar-te amb la feina, l'estimar el que fas. I el que passa des de l'any 2003 també vaig tenir l'inquietud de crear un projecte en una altra zona diferent com és ara el Montsant, que és una DO molt petitona, però amb un potencial de vinyes velles, de garnatxa, carinyena, per fer vins molt singulars, i llavors vaig començar aquest projecte i finalment ja vaig decidir dedicar-me 100% a aquest projecte. I Acústic Celler, una mica la filosofia del projecte és com la música acústica, música en plac, fer vins de vinya, vins purs, vins sense maquillatge, som en varietats autòctones, vins que expressin d'on venen, està ple de vins bons, vaja, de fet tots els vins del món són bons, avui en dia el mercat és tan exigent que no permet imperfeccions, però molts d'aquests vins són vins molt dissenyats, amb accés de barrica nova, amb varietats internacionals, i una mica jo vull fugir d'això, vull tornar als orígens de la viticultura tradicional, i la zona del Montsant és una zona exquisita per això, per la singularitat i el caràcter que tenen les vinyes d'allà. Molt bé, parlant de caràcters, de maquillatge, d'aquestes paraules que has fet sortir, una mica és com si fos un projecte cinematogràfic, al que li han donat uns premis molt alts, no? Us han donat, no l'Òscar, però un 9,5 el senyor Parker és un... Bueno, sí, ja des del principi, el 70 o 75% és venda-exportació en diferents països, llavors hi ha una sèrie de periodistes internacionals que s'han interessat o a través dels importadors, no sé, el wine advocate, el Robert Parker, sempre ens ha puntuat els vins molt bé, sinó el més puntuat del Montsant, del segon als tercers, de l'Acústic, el Braó, l'Auditori, no sé, un any va treure 96 punts, que és altíssim, o el Braó 94, o ara l'any passat la guia Gourmets, que és una guia molt coneguda aquí a Espanya, amb un club Gourmets molt fort, molt important, amb molta tradició de socis. A l'Acústic Negre 2010 li va donar 9 punts i mig, al costat de vins 10 vegades més cars, i bueno, al final, jo us dic, els vins són igual de bons amb reconeixement o sense, però evidentment comercialment parlant, els importadors que tens arreu del món, els distribuïdors ens ho agraeixen perquè comercialment és una manera d'obrir portes i que la gent et valori una mica més. Molt bé, si et sembla, el tastem i ens expliques una miqueta com és. Doncs mira, tastarem l'Acústic 2010, és aquest vi l'estic elaborant des de la collita 2004, i és un vi fet amb vinyes velles de garnatxa i carinyena, sobretot carinyena, un 70% més o menys, i un 30% de garnatxa. Són vinyes, la més jove de 25 anys, la més vella uns 70 anys, amb poc criades en barriques, són uns 10 mesos en barriques de roure francès, però no són barriques noves, per evitar el que et deia abans, aquest maquillatge, el maquillatge de la barrica, i buscant l'essència d'aquestes vinyes. Llavors allà al Montsant, degut a un clima molt sever, molt sec, molt calorós a l'hivern, molt fred a l'estiu, les vinyes pateixen molt i els rendiments, la producció per hectari són molt baixes, i especialment amb les velles vinyes. Llavors això fa que sigui un vi molt intens, molt profund degut a la concentració del raïm. Els vins no tenen cap secret, és la vinya. El celler els pots cuidar i prou, però vull dir, tot el potencial és com la gastronomia, si tens un gran producte és molt més fàcil tot. És molt més fàcil que sigui bo, no? Llavors és un tipus de vi que pots veure un color molt alt, un color molt pujat, molt amoratat, un vi molt viu, ja el color ja quasi desprèn fruita, desprèn un frescor. I això de desprendre notes ve d'aquí també, el tema acústic? El què, perdona? Quan dius desprèn notes de... Bueno, sí, jo parlo dels vins com dels meus fills, com per mi deu ser també una sensibilitat que tens. Hi ha el vi per veure, el vi del porró d'abans dels avis, i aquest tipus de vins, aquests o d'altres cellers també, vins molt bons, que són vins que t'emocionen. Per deleitar-se, no? Sí. Bueno, tastant-lo. I aromàticament és un vi amb fruita negra, fruita vermella, groselles, cassis, el sotabosc mediterrani, el romaní, el fonoll, totes aquestes zones d'un sotabosc sec, d'una zona seca, una zona amb moltes hores de sol, un vi madurat.
I en boca no, és un vi, bueno, envolvent, untuós, t'embolcalla, t'abraça, oi? Amb una bona acidesa, fruitós, un vi amb pes, però a la vegada equilibrat. Una llàgrima densa, Sí. És un vi que pots veure així a copes, però l'ideal, doncs, sempre, com tots els vins, és meditar-los, no? Vull dir, bueno, primer de tot amb bona companyia i bona tertúlia, però jo, per exemple, aquest vi, doncs no ho sé, des de rossos, carns de tot tipus, carns blanques, carns més fortes, peix, no sé, imagina't una tonyina o una dorada al forn, vull dir, té un ventall de maridatge bastant intens, no? Perquè és molt intens el vi, però a la vegada molt respectuós i molt equilibrat, crec, no? És l'Acústic 2010. Abans d'acabar, Albert, pel salmó d'abans, quin d'aquests que tenim aquí davant? Bueno, jo crec que pel salmó l'Acústic blanc és un vi molt intens, també de vinyes velles, una petita part fermentat en barrica, i també té molt de pes perquè bàsicament és garnatxa blanca, que és una varietat amb molta estructura, molt de greix, però també amb una acidesa mitja bona, és un vi de 14 graus amb bona acidesa, i jo crec que pel salmó, per peixos blancs, això, o inclús formatges, doncs l'Acústic blanc és perfecte pel salmó. En molts països d'Europa que es ven molt, doncs, amb peixos fumats o salmó, doncs es pot utilitzar molt bé. Li recomanem a la gent que ens mira que passi bones vacances de Setmana Santa qui en tingui, salmó i vi, i a disfrutar de la vida, no? La vida és massa curta per veure mal vi, no? Vi dolent, no? O sigui que a disfrutar. Doncs vinga, fins al proper programa, gràcies. Vinga, salut.